quan estem assedegats per la sequera emocional, quan ens sentim atrafegats per l'anar i vindre de cada dia, quan perdem l'ànim per tirar endavant, no hi ha res com posar a la nostra vida unes gotes d'amor. Més ell sap per on camino, em provarà i sortiré amb l'or. Job 23, 10. Saps com es refina el metall? En el grèsol i amb el foc. No hi ha una altra manera. Vivim en un món de maldat i el nostre caràcter es veu provat constantment. Aquesta és l'única manera de créixer i millorar. No obstant això, tenim a Déu amb nosaltres i això marca la gran diferència. Els cristians passem pel foc aferrats a Déu. Fa mal igual, crema el mateix, però el foc no ens destruirà, sinó que sortirem millorats. La nostra fe i la nostra confiança creixen enmig de la dificultat si ens decidim estar dins el grèsol de Déu.